Hola, sóc jo de nou. Soc Andrea, de l'Espleta Ballet, i bé, no sé si ho sabeu, però estic estudiant magisteri i em fascinen les matemàtiques. Però una de les característiques de les matemàtiques és que moltes vegades són molt abstractes. Per això s'han ideat una gran quantitat de mètodes que ens ajuden a facilitar la comprensió dels conceptes i dels procediments matemàtics. El que ara anem a fer serà utilitzar un mètode que s'anomena mètode Waldorf, que s'utilitza, entre d'altres coses, per a ensenyar la multiplicació, per a construir figuretes que representen la data del nostre aniversari. En el mètode Waldorf s'utilitza un cercle amb 10 clauets per unir els resultats d'una determinada taula de multiplicar i composar una figura. Simplement necessitarem un foli, un compàs, una regla, un llapis o un boli o les dos, 10 xinxetes i un suro. Per fer el nostre propi tauler Waldorf, primer anem a construir-nos una plantilla circular. Per a fer-ho, agafem un foli i amb un compàs tracem un cercle. Retallem aquest cercle i a continuació hem de dividir el perímetre del cercle en 10 punts iguals. Per a fer-ho de forma senzilla, el que farem serà doblar el nostre cercle 2 vegades per la meitat. Aleshores, des d'un extrem, durem el cercle el tornarem a doblar 2 vegades més, des de cada costat, de forma que traçarem la meitat de la meitat, és a dir, un quart i un vuitè. A continuació, marcarem els punts que seran els 10 punts que utilitzarem en el nostre cercle, que seran els dos extrems de dalt i de baix que tallaven el cercle per la meitat i després el punt del costat de cadascun d'aquests punts i després simplement hem de traçar punts, un no, un sí, un no, un sí. Ara el que farem serà clavar la nostra plantilla al suro. Ficarem en cadascun dels punts que hem marcat una xinxeta i ara vaig a ensenyar-vos com utilitzar el nostre cercle Waldorf per a multiplicar. Per a utilitzar el cercle Waldorf és molt senzill. Primer agafem un fil i el lloguem en la xinxeta que representa el 0. Com podeu veure, cada xinxeta representa una xifra. El 0, el 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8 i el 9. A partir del 9, cada vegada que donem una volta i les xinxetes ens marquen les unitats. La primera serà el 10, el 11, el 12, el 13 i així successivament. Aleshores, en qualsevol de les taules de multiplicar començaríem per el 0 i continuaríem multiplicant per 1, per 2, per 3, per 4, per 5. Cada vegada que multipliquem per una xifra, ens anem fins a la xinxeta que representa el seu resultat i enllacem el fil, de forma que anem composant una figura. La figura acabarà quan tornem a alguna xinxeta que ja tinga fil. És molt important que sempre comptem i enllacem el fil en la mateixa direcció, és a dir, en el sentit de l'agulla del rellotge. Això és molt fàcil també quan estem aprenent les taules de multiplicar perquè simplement es tracta de comptar de 3 en 3, de 4 en 4, del número que siga la taula. 0 per 3, 0, i aleshores fem 3 per 1, 1, 2 i 3, així. Després 1, 2 i 3 i fem acá. Després 1, 2 i 3, així. 1, 2 i 3, així. 1, 2 i 3, així. Aquesta és la figura que es construeix
amb la taula del 3. Vale? Vegeu que les figures acaben quan tornem a algun punt en el que ja n'hi ha fil. Vale? Perquè si seguirem ara, la figura continuaria simplement seguint el mateix patró. Ara vaig ensenyar-vos diferents taules de multiplicar. 7. Vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Bueno, mire, fixeu-vos en el que estic fent. Sempre anem en la mateixa direcció, val? No compteu cap a l'altre costat. I finalment 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Vale? I si vos fixeu, se forma la mateixa figura que amb la taula del 3. Vale? Aquesta, la del 8. Com podeu veure, la taula de l'1 i la del 9 composen la mateixa figura. La del 2 i la del 8 també. La del 3 i la del 7 també. I la del 4 i la del 6 també. Un dels reptes que vos vull llançar en aquest vídeo és que intenteu explicar-nos per què aquestes taules composen la mateixa figura. Ara vos vaig explicar com fer la figura del vostre aniversari. Ho anem a fer superposant les figures que composen les taules de multiplicar el dia del nostre aniversari i el mes del nostre aniversari. Per exemple, el meu aniversari és el 17 de juliol. Aleshores, primer faré la figura del dia del meu aniversari. És a dir, el 17 hauré de fer la taula del 17. O sigui que hauré de comptar de 17 en 17. Començaria amb aquest fil pel 0, després l'1 seria el 17, és a dir, donar una volta i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17. Seguiria per així. Vale? Aleshores, una altra volta seria 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17. Vale? Després, una altra volta seria 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17. Finalment, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17. Vale? Que si vos fixeu és la mateixa figura que la taula del 3. I ara el que faré serà retallar aquest fil i ficaré un altre damunt. A continuació, faig la figura del mes del meu aniversari, és a dir, juliol, que és el mes número 7. Hauré d'anar llogant les diferents xinxetes de 7 en 7. I aquesta és la figura que composen. En el meu cas, tant el dia com el mes del meu aniversari fan la mateixa figura. Per això vos vaig a ficar un altre exemple. Si, per exemple, jo complira els anys el 17 de juny, que és el mes número 6, faria una altra figura. Anem a composar ara amb el cordill del mes la figura del número 6. Comencem des del 0 i anem llogant les diferents xinxetes de 6 en 6. Aquesta seria la figura que faria el meu aniversari. Ara, el que vull proposar-vos és que cadascú
feu la figura del vostre aniversari i ens envieu fotos. A veure com queden les figures dels vostres diferents aniversaris. A més, recordeu intentar respondre la pregunta de per què les diferents taules que hem fet n'hi havia algunes que composaven la mateixa figura.